Fa poca estona que s'ha acabat aquesta presentació aquí al Centre Democràtic, on som ara, i ens acompanyen doncs, les persones que han participat a la presentació d'aquest estudi, que és pioner a casa nostra, pioner al país i pioner a l'Estat, perquè és la primera vegada que un ajuntament lidera un estudi d'aquestes característiques i que també posa el mapa d'aquesta memòria històrica als familiars. Per conèixer l'estudi tenim a la doctora Neus Moran. Neus, com estàs? Bé. Escolta, és un estudi molt extens, el coneixerem amb detall, però una mica que és el que on posa la lupa aquest estudi que hem conegut aquesta tarda. En identificar quines foren les víctimes de la requisa franquista i veure quins béns es foren espoliats, o sigui, béns mobles, immobles, documentals, avals i crèdits o dipòsits bancaris. Què passava amb aquests béns, traçar la continuïtat i explorar noves vies per al rescabalament o restitució d'aquests béns incautats. Estem parlant d'un municipi que aleshores tenia 5.000 habitants, dels quals hi ha 200 afectats o 200, no, 200 casos, no? Hi ha 183 expedients, o sigui, expedients de procediments judicials militars, que s'anomenen sumaríssims, i després hi ha al voltant de, ara no recordo el número exacte, 28 crec que són, expedients de responsabilitats polítiques que afecten a 54 persones encausades que estan domiciliades a Caldes, o sigui que residien a Caldes, però sabem d'altres que no tenien el domicili fixat a Caldes, però que també patiren processos d'incautació per responsabilitats polítiques, que això comporta de comís de béns i aplicació de sancions econòmiques. Per tant, estem parlant, gràcies Neus, alcalde, d'unes dades, d'una recuperació de memòria històrica que poden fer que el municipi es sacsegi? És així. De fet, estem decidits, hem estat decidits a trencar el silenci sobre el que va passar amb l'espoli franquista. Aquest és un projecte molt sensible, però és un autèntic projecte de poble. Hem de tenir en compte, com deies, estàvem parlant d'un municipi d'uns 5.000 habitants i al voltant d'unes 200 causes, per tant, hi ha moltes famílies afectades. Jo mateix m'he assabentat que el meu besavi estava dintre d'aquests judicis. I per tant, estem parlant de que això, doncs, està molt impregnat amb moltes famílies que van veure com a través de la por doncs no es parlava d'aquest aspecte. És important per poder restituir, rescabalar, no només econòmicament el que es va espoliar en el seu dia, és important poder parlar-ne i poder difondre i explicar que és el que va passar també a Caldes de Montbui. Estem parlant ara mateix de béns mobles, immobles i documentals, però hi ha una segona part d'aquest estudi que també teniu previst tirar-la endavant, que és la que afecta a les persones. És així. Hem començat amb la part d'entitats, com el Centre Democràtic, entitats calderines, i empreses que van ser espoliades en una primera fase, és el que avui hem presentat. A partir d'ara entrem a la segona fase d'aquestes causes particulars, famílies, persones individuals, que van ser jutjades i condemnades per les seves idees polítiques, per ser part republicana. Quin és el següent pas per l'Ajuntament? Nosaltres posarem en tot moment el focus en les víctimes de l'espoli. Cal pair tota aquesta informació que afecta moltes famílies, com deia, des d'un punt de vista de molta sensibilitat. A partir d'aquí s'obren vies legals per poder reclamar per la part municipal, per exemple, les 70.000 pessetes de l'època que van ser expoliades. Doncs hi ha moltes causes particulars que caldrà fer una bona anàlisi legal, caldrà posar en coneixement també de la Generalitat de Catalunya, perquè hi ha pocs casos a tot Catalunya que hagin impulsat una investigació com aquesta, un impuls, hagin trencat el silenci, i per tant a partir d'aquí doncs, segur se'n derivaran causes judicials. Al mateix temps pot passar que hi hagi famílies que facin aquesta reclamació al propi Ajuntament. És possible, a l'Ajuntament franquista de l'època, de fet això és, pot ser, és possible, la mateixa moció que vam aprovar en el seu dia ja ho marcava, però això va passar a Caldes de Montbui, per tant és un fet i cal trencar el silenci. Anem ara a parlar amb el president del Centre Democràtic, amb el Jaume Pieres, perquè va ser l'entitat impulsora en part d'aquest estudi i també afectada amb les tres vessants que explicàvem, documental, moble i immoble. Què ha de fer el centre ara que té totes aquestes dades? Doncs evidentment valorar-les. Cal dir
A veure, primer de tot cal dir que sí, que nosaltres impulsar aquest informe l'ha impulsat l'Ajuntament, vull dir, això està clar. Podíem proposar, sí, així ens ho van fer, amb una línia de, com molts altres ateneus estan portant a terme de recuperar la seva memòria, en certa manera, no? A partir d'aquí el que hem de fer doncs és valorar, ja cal dir que la nova llei de memòria democràtica de Madrid, malgrat que curta, sí que t'obre unes portes de reconeixement, de com ens reconeix com a víctimes a les entitats, a les persones jurídiques, i això és, a més, una novetat a posar en valor. A partir d'aquí, doncs, evidentment, és un camí de presentació del cas a Secretaria d'Estat, via auditoria, via inventari, i és un camí de seguiment del que fa, no tant el que hem de fer nosaltres, que nosaltres ja estem en la reclamació constant, no és una cosa nova, doncs esperar també què fa l'Estat i també, principalment, com evoluciona la llei del Parlament, la llei pròpia de Catalunya. En el vostre cas hi ha 91 metres d'aquest edifici que s'han perdut. Sí, comparat amb documentació l'any 31, el que es va arribar a immatricular l'any 2000, doncs sí, hi ha 91 metres desapareguts. Vull dir, sí que hi ha manca d'informació, però hi ha manca d'informació, també aquesta manca d'informació afirma documentalment un espoli continuat de la mateixa informació. Si la doctora Neus argumentava que en arxius judicials hi havia l'expedient centre fins a l'any 95, resulta que encara està en registre però físicament no hi és. Per tant, hi ha hagut una intencionalitat de fer desaparèixer documentació del centre. Seguirem, Jaume Pieres, com evolucionen aquestes restitucions o rescabalaments dels béns que es van requisar, en aquest cas al Centre Democràtic. Ens acompanya també en Ferran Gay, regidora de la CUP, perquè vau ser vosaltres qui vau presentar aquesta moció al ple, que va ser aprovada per majoria. Per què l'entreu en el seu moment? Sí, el que fem nosaltres és, en definitiva, donar resposta al neguit i al malestar que tenia una entitat tan important com el Centre Democràtic i Progressista perquè es dugués a terme aquesta reparació en clau de memòria democràtica. I, per tant, entenem que som interpel·lades com a organització política amb grup municipal al consistori i, per tant, doncs, vehiculem aquest malestar i la resta de grups doncs, també sumen els seus punts de vista i acabem doncs, amb aquesta moció que genera aquesta unanimitat i que al final doncs, incorpora totes les sensibilitats de totes les formacions representades al consistori. Content avui que s'ha vist sobre paper tot aquest treball? Molt content i també és una història que per famílies com la meva, per exemple, no, que no som de Caldes de tota la vida, doncs descobrim també matisos i històries molt tristes però alhora interessants de saber i que s'han de reparar de moltes famílies calderines que doncs, van patir durant aquella època i que segueixen fer-ho encara ara i per tant entenem que aquesta moció i aquest estudi doncs, intenten donar resposta també no, a aquests malestars que les pròpies famílies també han pogut tenir durant molts anys. Gràcies, Ferran Gay, també gràcies a tots quatre per haver-nos acompanyat a aquest Infovallès el dia que s'ha presentat aquí al Centre Democràtic, aquest estudi que és pioner i que evidentment tindrà conseqüències en aquesta població i esperem ser aquí per explicar-vos-les.